Solsona Informació. Hola, sigueu ben trobats al recull del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 6 d'octubre de 2017, Solsona 1049. Bé, com hem triat aquesta foto de portada del Solsona d'aquesta setmana. Per què hem triat aquesta foto? Doncs una miqueta perquè representa l'ambient. L'ambient de... Això és el col·legi electoral d'aquí a Solsona, de les votacions pel referèndum del diumenge passat. I això és l'alegria, el moment que surten els bombers. Darrere ja hi anaven tots els representants legals, però són els primers que surten amb les urnes i la gent celebrant-ho amb alegria i bé, sense problemes. Aquí a la comarca no vam tenir els guàrdies civils ni les forces de l'Estat, tot i que vam estar tot el dia espantats per si venien. El Solsona recull tota l'activitat del diumenge, tant de Solsona com de Sant Llorenç, com una miqueta com de la comarca. I també recull totes les reaccions de la setmana, de les mostres de rebuig a la violència que aquest dia van fer servir els cossos de l'Estat. Bé, agafeu el Solsona, està ple de fotografies, ple de protagonistes, i és un d'aquests que també, ja ho estic dient moltes vegades, però també val la pena guardar. Adéu. Cada divendres a la teva llibreria.